Tornem a estar una altra vegada amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. I com sempre, quan comença la segona part, ens anem cap al públic. Dolors, gràcies per acompanyar-nos. Primer de tot, ens agradaria doncs, que ens expliquessis la vostra associació, quines activitats que feu, que m'han dit que us ho passeu molt bé. Pues sí, és un casal d'una gent molt maca, encantadora, tota la gent que ve. Intentem que tots els avis que venen que es trobin acollits, sobretot això. Fer moltíssimes activitats. Aquest any estem posant més en marxa. Aquest any estem posant el country, que aviat se començarà, que no es feia, el casal. Es fan boixets, es fa... ballem sardanes. Ara també començarem a fer la petanca. Dic que començarem perquè també estem tots estem engrescats. Alhora, engrescats. Sí. Cantem havaneres, som un grup que cantem havaneres, anem al casal dels avis i els hi fem passar una bona estona, se'ls hi obliden tots els mals que tenen, l'estona que estem. Tenim una coral preciosa, que som 58 o 60 persones. Anem a cantar a molts llocs, a Montserrat, anem a Sitges, anem a Torresana, perquè no li han nombrat Torresana, que estaran molt contents. Anem a Sabadell, anem... No pareu, no pareu. Jo, no parem. Una pregunta que hem no de fer per apuntar-nos a aquesta associació. Perquè... pues, ah, i a partir de quina edat, també, us clar. Ho passaríeu molt bé. Sí, a partir de quina edat podem mira, anar? Mira, pensa que tenim avis que canten a la coral. Tenim una àvia amb 94 anys, que encara canta. I, no sé, els més joves, 60 i pico. Però que de 80 a 90 en tenim molts. Bueno, ja veig que m'hauré d'esperar un temps. Estàs d'esperar. Me'n vaig cap a la taula mentrestant. Ja t'ho dic jo. Moltes gràcies, Dolors. Anem sí. a seguir ara, perquè a mi m'agradaria que des de la taula m'expliquéssim què creieu en general que pot aportar, abans de la primera part en parlàvem, però volia que ho féssim més extensiu, què pot aportar la gent gran a la societat en general? Aquest jovent, aquest no tan jovent, què pot aportar a la gent gran? Perquè a vegades, no sé, jo penso a vegades que s'ha perdut una mica el respecte a la gent gran. ¿Vale? Llavors vosaltres com a gent gran, què creieu que pot aportar? Tots a la vegada, no, perquè m'acabarà. Jo penso que pot aportar molt. I sí. Això que deies tu és veritat que s'ha perdut, perquè si parles amb gent d'altres cultures, de vegades l'asiàtica et diuen, no, home, que els avis estan a dalt de tot, i això aquí en realitat s'ha perdut. No? Però jo penso que poden aportar molt, perquè tenen l'experiència de tota una vida i fent diferents coses, no?, de vegades. Per tant, tot aquest bagatge que es perdi i no s'aprofiti i no s'apliqui amb ajudar els altres, encara que sigui això que deia l'Agustí, una horeta a la setmana, és que, no sé, aquesta hora per ell li és molt i amb els qui reben també. Per tant, tot aquest bagatge que tu has generat al llarg de tota una vida professional, me'l guardo jo per mi, quedo a casa. Hem de ser més generosos i donar-ho. Clar. I llavors que ho rebin, no? Rosa Maria Agustí. Sí. Sí. Jo ja els... no m'agraden les xarxes socials. No t'agraden? No m'agrada per l'esclavitud que suposa. Mm-hmm. Però comunicar a través d'internet, sí. Jo, en canvi, disfruto polemitzant i aportant la meva experiència amb les discussions que hi ha en els diaris digitals. Perquè veig que la gent que llegeix els diaris digitals és gent polititzada, molt interessada, i allà aquesta mancança d'aproximació a les noves generacions, jo ho aprofito allà. Capto la mentalitat de la gent jove, com davant... Jo estic posat en l'assumpte de la independència, que jo era federalista. Però bé, vull dir que amb aquestes ja coses... Ja ho sigues canviant, ja ho sigues amb aquestes canviant. Coses m'hi poso, i llavors veig canvia. Gent jove que m'explica coses, però veig coses que he passat del PSUC, fracassos, i d'alguna manera intento posar interrogants. És a dir, buscar, ja que hi ha aquesta separació, jo la trenco a través d'internet. Mm. O sigui, jo, perquè veig la necessitat... I si jo tinc una riquesa amb coses bones i amb coses dolentes, pues no vull compartir. Quedar tancat, no vull acceptar-ho. I com que ara tinc internet, pues m'ho passo pipa. Molt bé. Anem a veure... Fent de iaio. Fent de iaio. Fa unes setmanes vam tindre els iaioflautes, que eren molt actius, eh? Oi, tant. Anem al públic. El públic. Lluís, tens algun comentari? No sé si et connectes a internet, tu. Sí, sí, et connectes. Et connectes, no? Puja't una mica més al micro. Vale. Sí, em connecto. Vale. I quina era la teva pregunta, el teu comentari, Lluís? No, el meu comentari era que
pensant doncs en la gent, en els nostres pares, i comparant ara doncs les facilitats que hi ha doncs quan et vas fent gran d'estar doncs amb aquestes activitats que dona satisfacció, no té res que veure. Vull dir, això ha millorat molt, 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 i crec que cada dia està millorant més. I tothom hi posa interès. Tu, Lluís, d'aquestes activitats que ens ha dit la Dolors, que fas, sardanes, flamenc o petanca? Bueno, faig sardanes, la petanca... I ara canto, ara m'he apuntat a la coral. No et diré que cantis, no, perquè et posaríem un compromís. No, perquè a més fa molt poc que m'he apuntat a cantar. Pues, ara, com tres sessions només poc. Vale, pues d'aquí tres mesos vens, ja en cantes alguna cançó. Núria? És possible. Núria, no sé si cantes, petanca o balles. No, jo canto. Cantes? Canto a les havaneres i a la coral. Molt bé. Tenies alguna pregunta per la taula, algun comentari? Sí, és més aviat un comentari sobre la Maria. Sí. Quan jo la vaig conèixer, no tanquis els ulls, dona, no et diré res lleig, al contrari. Quan jo la vaig conèixer devíem tindre 13 o 14 anys, no teníem més. Vaig passar una època que cada una vam fer la nostra vida i no ens vam veure. I quan ens vam retrobar va ser en el casal Anna Murià. Vam tenir una gran alegria, vam passar ratos bons i dolents, Maria, tots aquests anys, i quan va venir en el casal, en les viviendes que hi ha, jo crec que els primers dies ho va passar bastant malament. La veia molt preocupada i anava a fer-li companyia uns ratos. I encara em costa. I tot, però costa. Però has fet un canvi, avui, t'he vist tan diferent, que això un temps enrere tu no hagueres vingut aquí. Com? Un temps enrere no hagueres vingut aquí. I avui ben just. Bueno, però hi ets. Jo faria... M'han hagut d'atibar, perquè... Jo faria, ja que dius això, que ha vingut ben just, jo li faria un aplaudiment a la Maria, perquè ha vingut i ha sigut valenta i ha vingut entre nosaltres. Sí, senyor. Un aplaudiment, vinga, va. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies, Núria. Gràcies, Núria. Anem a parlar una mica més de vosaltres, els que doneu, sou voluntaris, però... Us agradaria rebre voluntariat? Ramon, Rosa, Maria, Agustí, us agradaria rebre? Per descomptat. Per descomptat, quin voluntariat t'agradaria rebre? Doncs quan sigui més gran també m'agradaria doncs, tenir una mica d'aire més fresc al meu costat. No? Poder escoltar el que em diguin i jo poder intercanviar i aportar coses. Molt bé, també. Agustí, sí, sí. Què t'agradaria rebre? Jo estimular per continuar vivint. Així. Que t'estimulin per tornar... I com vols que t'estimulin? Perquè això també s'ha de saber. Perquè aviam si t'estimulen d'una manera que no t'agrada. No, no, no. Quina estimulació necessites? Més fàcil. La més fàcil és parlar de política. Parlar de política. Ostres, jo sé, està totalment desprestigiada, però està absolutament prestigiada perquè hi ha molta gent jove i jo sóc feliç de veure que amb tot el que ha passat hi ha tant interès per part de la gent jove d'implicar-se. No parlo de partits, no, de posar-se. La societat, o sigui, tant sí, voluntaris. Jo sóc optimista amb això. Bueno, ja m'agrada que i siguem... I aquest optimisme m'agradaria que també m'arribés. Pues no te preocupis, si tu ets optimista t'arribarà l'optimisme, segur, això sí. Ramon. Estic gairebé amb ell, vull dir, hi ha molta gent que potser es tanca i aquest no vol ni... A vegades he sentit a dir a algú, ja tinc una edat que haig d'aprendre jo. O sigui que cada dia sí, ens diuen coses noves que no sabíem ahir, o no, Maria? És que cada dia, vull dir, no és allò que dius, cada dia aprens alguna cosa nova. Doncs aquest estímul, aquest interès, i, bueno, ara ja el convius amb altres persones, perquè de vegades fas trobades amb gent, escolta, jo tinc aquest problema, com el veus tu, com el podríem resoldre, com em podries tu ajudar? I al revés, clar, si un t'ha ajudat, el que busques és després compensar-lo i poder també ajudar-lo amb ell, no? Jo entenc que és això, aquest estímul, aquestes ganes de viure, és la manera que a mi m'agradaria, si jo veig que m'apago, com potser explicaven que potser et havia passat a tu, algú que em passigui, i m'ajudi. Una revifalla, no? Exacte. L'estimuli, que deia l'Agustí, i t'ajudi a tirar endavant. Ramon, aquí ara ens has d'estimular a tots, vale, des de l'avant, perquè jo sé que vosaltres feu cursos, que ensenyeu a la gent. Què fa falta per ser voluntari d'avant? Poca cosa, ganes, només. Ganes, i una mica el que deia l'Agustí, està per les persones, o tampoc,
perquè, clar, tenim a l'avant un ventall de programes. Quins són aquests programes? Mira, uns que sí que van dedicats a les persones. Mira, i m'he portat la xuleta, però no deixar la xuleta. Vinga. Hi ha l'ANEM, que són sortides lúdiques culturals de caps de setmana. Llavors els voluntaris ajuden, no sé, imagina anar al cine, acompanyar persones que l'has d'acompanyar en el cine, per exemple. Una altra sortida que ja és més llarga, que és, en diem Cuidem, un programa que és una setmana estar fora de vacances amb la persona afectada o inclús la seva família i gent que els acompanya. Després també tenim el Casal Obert, que és anar a fer actuacions a on sigui, d'un dia, una sortida, una conferència, anar aquí, anar allà. Després hi ha un altre programa que està molt bé, que és No estar sol, Hores solidàries, que és una mica el que fas tu, però és agafar a la persona malalta perquè la família pugui descansar aquella estona, no? Vull dir, ostres, doncs haig d'anar a la pel·lo i no puc anar-hi mai, doncs agafo la Maria, que no pot estar sola, per exemple, jo me la quedo i tu pots anar a la pel·lo a posar-te ben maca, no? Per exemple. Després hi ha un tema també d'esport. També ajudem amb tema de natació, sobretot, que hi ha malalties que alguns esports són complicats. Després hi ha la part de fires i actes, doncs no sé, el Dia Mundial de l'Alzheimer, el del Parkinson. Aquest dimecres serà el Dia Mundial de l'Ictus. Doncs muntem la paradeta davant, divulguem el que fa avant perquè la gent ens coneixi, bueno, i vulguem donar suport a més gent. I després hi ha l'Avant Serveis, que és, home, doncs jo, mira, amb les persones, jo potser no m'hi entenc, però, goita, jo sóc un tècnic en comunicació. Que us puc ajudar? Que us puc muntar la web? Jo sóc informàtic. Jo sóc un llauner, que us puc venir un cop de mà quan tingueu un problema? Ah, doncs benvingut. Escolta, tota l'ajuda és poca, no? I aleshores fem aquest curs de voluntariat. Te'l puc comentar o el comentem després? Ara me'l comenta, Ramon, perquè hi ha algú al públic que ens vol dir alguna cosa. Anem al públic. El seu nom? Carme. Carme, què ens dius? Carme, sí. A veure, jo continuo una miqueta amb el tema que han dit vostès com a Dolors, del casal Anna Murià. Nosaltres, a part de tot de tenir tants socis, que tenim molts socis molt grans, en tenim de totes edats, com us ha dit. Fem excursions, els hi fem berenars, els hi fem passar unes vetllades inolvidables. Això és el que ens honora molt a nosaltres, perquè els veiem tan feliços que venen allà a apuntar-se a pobre anar, a pobre excursió, ens els emportem excursions, que fem una excursió cada mes. Ara n'he fet una de 5 dies, doncs també ens els emportem i vetllem per ells, estem per ells cuidant-los, anem tots a disfrutar, però ells estan sempre cuidats per nosaltres. I això ens dona un interior de nosaltres tan bo que no us ho podeu imaginar, perquè això s'ha de viure. És que, a més, jo us estic veient la cara, ja feu una cara de felicitat, de contents, d'alegria. Sí, perquè ens ho manifesten i aquesta alegria que ells tenen ens la transmeten a nosaltres. I això, penseu que no té pareu, fins que ho estàs fent. Llavors et dones compte del que fas, que tu ho fas voluntàriament i sense ànim de les, i ho fas perquè ells els veus amb aquella il·lusió, i això et queda un interior que no us ho podeu imaginar. Això és el que estem parlant. El dia que ho pugueu fer com nosaltres, ho veureu. Ho veurem. Perquè això és maco. Això s'ha de viure, s'ha de viure. Avui estem parlant, de la gent gran, de la gent gran, doncs, que voluntària, i com deia aquesta senyora de l'associació, no té preu. I el que no té preu tampoc és que abans li tallà la paraula per dues vegades, i al Ramon, ja no li tallaré més, Ramon, que esteu organitzant la primera jornada anual de voluntariat de l'Avant. És el que m'anaves a explicar. El 22 de novembre, què consisteix? Com anirà? Mira, no n'hem fet mai cap, i com abans us he explicat que tenim voluntaris a les diferents seus, doncs vam pensar, home, seria maco fer una trobada de tots els nostres voluntaris, que de vegades sí que col·laboren entre seus, però de vegades no es coneixen. Són programes, tots aquests programes que us he explicat, diferents, que potser el que fa a les Hores Solidàries no fa Casal Obert o no fa el Cuidem, i és el posar en comú tota la seva experiència davant les persones a les que tracten, i també reciclar-se una mica i aprendre de tots plegats. I home, ens va semblar interessant fer aquesta primera trobada que farem amb tots els voluntaris. I l'altra cosa, si no em talles, ara ja no tallo, ara ja callo, és el curset de voluntariat que dèiem que tenim programat ara al novembre. És un curset gratuït, està adreçat a persones que cuiden o volen cuidar persones afectades de malalties neurològiques. Us en faig un repàs, que poden ser Parkinson's, Alzheimer's, ictus, fibromiàlgies, gent jove que també ha tingut un traumatisme cranioencefàlic i que també necessita, doncs, tot aquest col·lectiu, ja sense entrar en més detalls.
Aquest curs el farem els dimarts del novembre, de 4 a 8 de la tarda al centre davant d'aquí Terrassa a la Vall Estranger. I en què consistirà? Bàsicament, en donar a conèixer les diferents, una pinzellada només, aquestes malalties neurològiques, perquè la gent sàpiga com ha de tractar les persones que les pateixen, val? També un curset de primers auxilis, que això va bé per tothom, un altre apartat que són les transferències, que en diem, que és com bellugar una persona des d'una cadira de rodes amb una cadira normal, si l'haig d'aixecar, depèn de quina mobilitat tingui, com també el judal, i també el tema d'aspectes conductuals. Una persona, al llarg del seu Alzheimer, per exemple, va patint una degradació progressiva, per tant, com l'haig de tractar en cadascun d'aquests moments, que de vegades pot ser complicat. Doncs és donar eines al voluntari. I el tenim obert, no cal que siguis voluntari de l'Avant per venir a fer això. Està obert a tothom. A tothom, i és gratuït. Tothom qui s'hi vol apuntar està benvingut, al final li donem una acreditació conforme ha fet aquest curset de voluntariat, perquè ja et vaig comentar que estem fent cursets, escolta, no parem de fer cursets, les nostres professionals estan tan valorades que ens les demanen de la universitat, de les Fundació La Pedrera, un grapat. Per tot arreu. Això vol dir que feu bona feina. Fem bona feina. Feu bona feina vol dir que agrada. Quan anaves dient tot això, Ramon, jo anava mirant de reull a la Maria i la Maria anava dient que sí, que sí, que sí. Val la pena que hi hagin entitats i associacions. Em deixes dir una cosa? Jo em vaig trobar fa 3 mesos, potser, que vaig caure al menjador de casa. I res, una casa petitona, que no, però jo no em podia aixecar. De cap manera. De cap manera em podia aixecar. I la noia que tenia aquell moment, que la tenia, diguem, de companyia, no em va saber aixecar. I em vaig quedar allà i jo no sabia com fer-ho. I no sabia com fer-ho. I, bueno, llavors vaig dir, aneu a baix, que tenim el conserge, i aneu-li a dir. I llavors el Manel va pujar i gràcies a Déu em va aixecar l'acte. Jo li estic molt agraïda també al Manel. I ja està. Però vull dir, aquesta noia, veus, no sabia què fer. I em deia, posis així, jo li deia, és que no puc, és que jo tinc una cama operada i no podia bellugar-la, com em deia ella. Vol dir que està molt bé que ho ensenyi. Maria, el que està dient el Ramon és molt important, perquè potser hi ha gent que té voluntat, però li falta formació. Exacte. I llavors, aquesta noia, si la veu, digue-li, s'ha d'apuntar a l'Avant, Ha d'anar a l'Avant, que li hem d'ensenyar a fer les transferències i com treballar tot això. I això és important. Jo m'agradaria dir una cosa, i és que jo també estic agraït a FUPAR com a organització, amb el sentit que he rebut suport. I aquest suport a mi m'ha ajudat molt també per la família i pel grup. I per mi mateix, vull dir, el tipus dels que porten el voluntariat, doncs toquen els temes, vull dir que ajuden. Ajuden professionalment, perquè en saben. I suposo que també Rosa Maria, Acció Gent Gran de Terrassa, també van donar un cop de mà, van explicar com van els primers passos. Home, també hem pogut assistir a cursets de voluntariat, de com actuar, del que representa també aquest tipus d'activitat, no? Vull dir, també tenim una assegurança, vull dir, hi ha una sèrie de qüestions també legals, que sí. És important. Hi ha com una mena d'eslògan, una frase que m'agrada molt dintre d'Acció Gent Gran, que diu que treballa amb i per les persones grans sota el lema més enllà de les paraules. Perquè moltes vegades que sentim moltes paraules molt boniques, complen l'aire, però amb una bufada se'n van. I vosaltres, tant l'Agustí, tant el Ramon, la Rosa Maria, la Maria, sou persones de fet. Sou persones que parleu, feu i dieu. I a la vegada ajudeu altres persones. Però hi ha persones potser que estan a casa, que ens estan veient i diuen, mira que maco això, l'associació, que fan sortides cap aquí. Però malauradament no es mouen. Com els motivaríem perquè fessin un voluntariat, que sortissin, que practiquessin l'envelliment actiu? Que hi ha molta feina a fer, i com diu l'Agustí, que ens ho passem bé i riem. Què diríem, Ramon? Mira, jo a casa nostra t'acollirem. Mira, què vols fer? Això que deies tu, Agustí, has de fer una cosa que t'agradi i t'ompli. I potser t'explicarem tots els programes i direm, ostres, mira, em sembla que aquest perfil
que tu, o això que tu busques no ho trobaràs abans. Digue, Ramon, digue a càmera, a mi no m'ho expliquis qui ja ho sé. Digue'ls als que estan al menjador de casa. A casa. Clar. El primer que us fem és una entrevista per veure quines possibilitats teniu i si podeu col·laborar amb nosaltres. I a partir d'aquí fem aquesta formació bàsica que us hagi d'ajudar, sobretot si hem de treballar amb persones que ho necessiten. I després sempre diem, aviam, un voluntari no és un bolet aïllat que fa un programa, no. Hi ha una equació, es fa un seguiment, té un tutor, se li fan doncs, els aprenentatges que li toquen i després se li fa un seguiment perquè pugui anar millorant i al final, mira, culminarem aquest any amb això que dèiem abans d'aquesta trobada de tots els voluntaris davant per primer cop. O sigui, que el voluntari no se sent mai desemparat, sempre té un lloc per trobar-se amb els companys i poder doncs, explicar les seves vivències per ajudar també a millorar alhora el propi voluntariat de l'Avant. Aquesta, en definitiva, és l'essència. Agustí, et toca, aviam. Sí, jo senzillament diria que vosaltres, com tots nosaltres, deiem que l'assumpte no funciona. I hi millorarem perquè funcioni més. Però hi ha situacions de moltes persones que només arrencar-los un somriure és mitja vida. És mitja vida. Rosa Maria, estàs d'acord? Sí, sí. Com els motivaries a que fessin un voluntariat? Home, jo diria que si creiem que tenim coses que podem aportar en aquests moments en què hi ha tantes altres persones que necessiten coses, doncs que està molt bé. I Maria, ja per anar acabant, m'agradaria que tu, com a persona que reps aquest voluntari, que estàs tan contenta amb la Rosa Maria, que estàs tan contenta avui amb el club de fans que t'han vingut aquí, que t'han aplaudit i tot això, com motivaries a la gent que sortís de casa, que fes l'envelliment actiu, que tingués coses i que sobretot que ajudés a la gent gran? Què els hi diries? Que, no sé, que si em coneixen a mi, que em miressin. Que és el que diu la Núria. El que he canviat jo, sobretot per les persones que tinc al voltant. Perquè jo era molt negativa i sóc. Em costa molt les coses, sóc molt negativa. I jo, per exemple, d'haver canviat de casa per anar a una casa tan gran, anar a una de petita, no me'n sabia venir, però era jo que m'ho havia buscat. I comprenc que hi estic bé, però em costa molt. Bueno, que costa molt, però avui has vingut. Exacte. Pas a pas, exacte. Tampoc de la nit al dia, això, vulguem ara... No, si ja fa 4 anys que hi sóc. I estic molt bé per part de les persones que tinc al voltant, estic molt bé. Però poquet tinc soledat encara. Tens el... bueno, però poquet a poquet l'anem guanyant. I ja per acabar, Ramon, faries algun altre voluntari que no fas el que fas? Un altre voluntariat? Què t'arriscaries? Home, jo ara, ja ho dic jo, de tenir nòmines positives he passat a tenir nòmines en negatiu, sí. Però que el valor que t'aporten no són diners, és un altre, com deies tu, Agustí. Jo ja, escolta, estic que et deia de tresorer al Tenis Terrassa, que és un club molt petitó. Estic a l'Associació d'Exempleats de Caixa Terrassa i Unim ajudant en temes de lleure. Aleshores, i el que em menja més és l'Avant. Jo em penso que si no em trauran la targeta groga a casa, sí. Ja tinc, ja en tens prou, tinc no? El cupo ple. Tinc el bueno, cupo tu, ple. Ara faré una petita frase de amb l'Avant, endavant. No? Exacte, endavant amb l'Avant. Endavant amb l'Avant. L'Agustí faria un altre voluntariat o...? Jo, el voluntariat que faria, jo parlo amb sinceritat. Sí, per això jo ara, la voluntariat, ara el que pugui fer pel 9-M. Pues del 9-M. I la Rosa Maria? I la Rosa Maria, ja home, per acabar. Home, el voluntariat que ella ha suggerit és interessant. És interessant. També. El que és important és que fem voluntariat i, a més, em va perfecte que dieu que fem voluntariat perquè la setmana que ve parlarem també del voluntariat, però de la gent jove que fa voluntariat per la gent gran, que també és molt important. Vale? Ens veiem la setmana que ve. Recordeu, podeu vindre al públic, perquè tenim un telèfon, vale? Que és el 93 788 33 33, 788 33 33, podeu vindre al públic. Estarem a les xarxes socials, no ens falleu, el proper divendres, aquí a les 9. Gràcies. Poc al
que dones quan dones del que tens. Quan et dones tu mateix és quan veritablement dones.